Vull dir que serà un acte molt important, un acte de gent que vol creure en la gent i en el potencial de la democràcia. En els últims temps hem perdut molts drets i moltes llibertats. Fins i tot les dones han perdut el dret a decidir. Hem perdut també la televisió pública de tots els valencians. Per això una nova ètica deu d'inspirar el comportament de les institucions. Necessitem una reacció democràtica protagonitzada per la societat, per la gent. Tindrem el que ens mereixerem. Tindrem allò que estiguem disposats a aconseguir com a ciutadans amb coratge i determinació. Si no reaccionem, continuarem perduts, continuarem perdent. Per això toca recuperar la il·lusió de lluitar per la dignitat i pel futur.